Mentre el conseller Torero es llevava la careta per última vegada, o per moltes vegades, a la darrera sessió de control del govern valencià a les Corts, i mostrava impúdicament el seu rerefons franquista, he conegut una jove comercial a un concessionari d'automòbils que mostra la cara més amable del tracte comercial. Segurament les tècniques comercials estan canviant a favor de les persones consumidores, com així ho va manifestar fa poc el director general de la xarxa de supermercats valencians en forma de cooperativa, la qual cosa és d'agrair, perquè enfront de tensions polítiques i d'aldarulls partidistes, la societat del carrer es comporta d'una manera més racional, més humana. Convindria prendre exemple d'aquesta jove comercial del concessionari i poder fer la vida de tothom més agradable i basada, sobretot, en el diàleg.